Estamos criando generaciones de jóvenes que no están preparados para cuando venga el iceberg del Titanic. Pero les falta esa cultura del esfuerzo que se ha ido perdiendo por muchas cuestiones. Lo tienen todo, regalando los aprobados, igualando a la baja. Quizá porque la vida los ha metido en una especie de, ¿cómo diría, no? De estómago protector, ¿no? Los veo débiles i acomodados. Ai, senyor, el que un ha d'escoltar. Benvinguts a Joves Incults, un podcast on intentem entendre què cony passa al món. Jo sóc el Hàtim i per fi avui us portem la primera entrevista de Joves Incults. Ni més ni menys que en Jordi Busoms. Bona tarda. Què tal, com estàs, Jordi? Molt bé, Hàtim. És un plaer tenir-te aquí. És un plaer ser el primer convidat. Home, estàs a casa ja, I tant. És com si estiguessis a casa. Com que és la primera entrevista, potser no ho saps, però nosaltres aquí, als Joves Incults, ens agrada tractar els invitats d'una manera especial. Llavors, Ai, quina por. sisplau, posa'm la musiqueta romàntica perquè tenim una manera especial per presentar-te. I és que, Jordi, t'hem fet un poema. Oh, mira que bé. Com un bon poeta que ets, t'hem fet un poema que Molt es bé. diu l'Oda a Jordi Busoms. Ostres, és la primera oda que em fan mai, Em poses molta pressió ara, Aviam. En Jordi Busoms, de posat refinat, té barba d'heroi medieval despistat. Amb llibre a la mà i ulleres d'autor, et parla de Grècia, de Roma i d'amor. Però alerta, que en Jordi no és qualsevol, té l'aire de profe, però és estudiant, i molt. Amb veu pausada i to convincent, fa veure que sap, i de vegades, realment. El cafè li corre per la vena i el cervell. El passadís murmura com un mussol vell. Aquest món va malament, no hi ha pensament crític i et recita Plató com si fos un TikTok líric. Ara atenció, que el seu treball final no va d'Instagram ni de comunicació digital, sinó d'un savi antic amb bata i corona, el gran Arnau de Vilanova amb aroma d'ampolla. El Jordi el defensa com si fos el seu tiet, entre alquímies, sermons i algun pamflet. Arnau era tot, exclama amb passió, mentre el tribunal assenteix amb resignació. El veus amb la bici voltant per la uni amb llibres, papers i un somni antic. Que el món escolti la seva saviesa, o com a mínim que aprovi la defensa. Però si mai et trobes perdut en la foscor, busca en Jordi. Sempre tindrà un clàssic millor. Amb un somriure t'etzibarà un aforisme i obrirà Joves Incults amb docte de carisma. Home, Hàtim. Bravo! Home, Què t'ha semblat? Què t'ha semblat? una meravella. T'havien fet algun poema algun cop? No, o diria És el que no. primer? Tan ben fet segur que és el primer. No, bueno, que m'ho diguis tu és tot No, una Hàtim, elogio. moltes gràcies. És A un veure. goig escoltar això. T'ha agradat, no, però? M'agrada molt. Vale. Només dic que no vaig mai en bicicleta a la universitat. Ja, però és que rimava. Però sí, rimava. Però rimava. L'he vist. Rimava. No, molt bé, molt bé. L'altre ho he intentat adaptar una mica a lo que... Perfecte, ha estat genial. Llavors, per conèixer-te una mica, després d'aquest toc d'humor que hem fet típic de Joves Incults, sempre m'agrada començar pels inicis, no una mica? Llavors, no vull anar als inicis de tot, No, perquè no. estaves al patge de la teva mare, No cal això. però m'agrada recordar una mica, doncs, el per què vas començar estudiant aquesta carrera d'estudis clàssics a la UAP, Sí, sí. perquè, vulguis o no, és com que comences a apuntar una mica el teu camí que vols. Però una cosa que ningú d'aquí sap, segurament, i és que, senyores i senyors, el Jordi Busoms va treure la nota més alta de selectivitat del Ripollès. Bueno, amb el teu germà, Amb el meu germà. Però va ser tu el número 1, aquest cop. Bueno, sí, per les optatives. Llavors, però aquesta carrera tenia una nota de tall molt alta o no? No, tenia un 5. Em van sobrar 12 punts. Imagina't, Imagina't. Anaves tan sobrat que fins i tot ja et sobraven els Això és punts. veritat, això és veritat. Com recordes una mica aquests inicis? No, a veure, jo tenia molt clar que... A veure, de fet és veritat que de petit volia ser veterinari. Sí, Passa que després vaig veure que el que era la ciència tampoc anava a mi i em vaig desviar una mica. I llavors a batxillerat sí que vam començar a fer llatí grec, que em va agradar molt, i vaig dir, pues tiro cap aquí. I la veritat que no m'empadoneixo gens. Tampoc és que hagi pensat a quines sortides podia tenir allò posteriori, no? Sinó que vaig dir, ostres, això m'agrada, vull fer això, vale, tirem endavant. I la veritat és que és una experiència molt bonica. Sí, no? Sí, a més vam començar la carrera que érem unes 20 persones i vam acabar-la nets, vam acabar 2 persones. 2? Sí, que era tot molt familiar, coneixíem molt els professors, preguntaven per la família. La veritat que molt bé. Era una relació bastant íntima, vulguis Sí, o no, no? sí, és molt diferent. Però és bastant sorprenent, no? Sobretot en aquestes carreres més d'humanitats, normalment no hi ha tanta gent fent-les, Sí, cursant-les, no? això és veritat, sí, sí. Malauradament, en les científiques i totes Sí, les altres... clar, n'hi ha tenen més moltes. tirada. Clar. Sí, tenen més tirada. Passa que ara, sí que és veritat que la meva carrera han canviat el nom, ara es diu Ciències de l'Antiguitat. Ah, I l'operació de màrqueting ha funcionat molt bé, perquè Sí? ara es matriculen 60 alumnes cada any, Sí? una cosa així. Sí, de veritat que sí. ara t'agradaria tornar-hi, potser tindries més amics per Ah, relacionar. Va, això és veritat, sí. Això és veritat. No, però ara fan menys gramàtica. Ara fan molta més cultura, coses Ah, més vale. generals. I el que és llengua llatina i grega que com ho fa menys. I algun bon record
que tinguis algun aspecte així que hagis dit, mira, això em va marcar, potser, pel futur, no? Sí, a veure. Jo crec que sobretot t'ensenyen a ser crític amb la llengua. És a dir, no només saber-te expressar bé amb la teva llengua, sinó entendre d'on venen les paraules, entendre per què la gramàtica funciona així, perquè funciona d'una altra manera, i això t'ajuda a poder aprendre altres llengües. Vale. Sabent llatí sempre dic, ostres, si saps llatí, a part de dominar el català, però el domines una mica més bé, tens més facilitat encara amb el castellà, que evidentment en sabem tots, però també tens facilitat amb l'italià, amb el francès, fins i tot amb el portuguès. Són llengües que s'assemblen molt totes, venen totes allà mateix. Vulguis o no et permet, doncs, aprendre més noves llengües. Sí, això està molt bé. Llavors, una cosa que vam parlar off record, una mica per Instagram, va ser que estàs a punt de presentar la tesi doctoral, sí. No? De fet, ja has fet l'entrega, falta la defensa només. Sí, he fet l'entrega de la part escrita, la primera versió, el primer borrador, i ara es fan uns informes d'uns avaluadors externs, que són 2 persones, ells fan uns informes, diuen què tal està, què has de corregir i tal, i llavors l'entrega definitiva serà al final d'octubre, i després al cap de, 3 o 4 mesos hauré de fer la defensa. I ara parla'ns una mica del tema, perquè parles de l'Arnau de Vilanova. Sí. És un tema curiós, Vale. Perquè tu pares a pensar i tampoc té molt a veure en el que jo he fet a la carrera. Sí que és veritat que és llatí, perquè ell escrivia en llatí medieval, tot i que escrivia en català. Bueno, des del principi era un senyor que era de València, va néixer a València, i és un senyor que ara ha decidit fer moltes coses. Ell era d'ofici, era metge molt, va arribar a ser metge de papes, metge de reis, sobretot això, metge de papes i reis, va ser professor a la Universitat de Montpeller, feia classes de medicina, i abans d'això també tenia una vocació religiosa que li donava per veure la fi del món, la fi que vindria l'anticrist, que tot cremaria, coses així. Vale. I això li portava problemes. Li deien, Arnau, dedica't a la medicina, que ets lo bo, i deixa això de banda perquè t'estàs tornant boig. I era un personatge molt divertit. Sí. I va escriure molts textos, i aquests textos ara s'estan editant, s'estan fent edicions crítiques i comentaris i això, i jo estic participant en un projecte d'aquests. Vale. Sí, sí. Llavors, has descobert ens pots donar alguna exclusiva? No, com a exclusiva tampoc. Sí que és veritat que els 3 textos que he editat jo no els havia tocat pràcticament ningú des de fa... des del 1500, una cosa així. Vale, és un escriptor molt antic. Clar, sí, són manuscrits. O sigui, manuscrits que estan a biblioteques, no sé, d'Alemanya, de França, d'aquí a Barcelona. I que són manuscrits, jo agafo un manuscrit, el transcric, comparo amb altres manuscrits que també tenen aquell text, i a partir d'això fem una edició crítica. Vale. És un text ja escrit en Word, normal. Vale. I entenc que és un treball en aquest sentit que éreu més d'una persona analitzant tots aquests textos. Bueno, jo i el meu director, va ser el director de la tesi. Vale. Sí. I estàs content, no entenc? Estic molt content. De com ha sortit el resultat? Sí, a veure, podria ser millor, Si haguéssim tingut més temps seria millor. Això és com tot. Perquè al final es fica en una data límit, hi ha molta burocràcia pel mig que t'omple moltes hores de temps i acabes com pots. Jo, sincerament, era el primer cop que escoltava aquest nom, Arnau de Vilanova. Pues mira, tu que vius a Lleida, l'Hospital de Lleida es diu Arnau de Vilanova. Uah, pues, és veritat, sí, és veritat. Sí. Bueno, no hi havia caigut en cap moment. Sí, és per això, sí. Clar, però ell dintre del que m'has explicat, ell m'has dit que era metge, però tot i així escrivia sobre la religió i tot això, entenc, no? Sí, sobre medicina. O sigui, els textos que estic editant jo són de medicina, perquè els professors d'aquella època feien tractats i els comentaven als alumnes o, no sé, ho enviàveu a difonia una mica per les corts medievals i tot això. I hi ha molta medicina escrita. Que hem de pensar que tot el que és coneixement científic, fins al segle XIX-XX, que l'anglès s'imposa, tot era en llatí. Que coneixement de tota Europa era en llatí. Llavors els textos eren també en llatí. Tot el que era ciència era en llatí. Clar, una cosa que tampoc poca gent sap, i és que durant uns dies en Jordi em va fer de professor de llatí, que jo crec que era el repte més gran que s'ha enfrontat mai, perquè el meu nivell de llatí literalment era molt pobre. No tant, no exageris, no era tan dolent. No, era tan pobre, senyores i senyors, que llatí de primer es va aprovar, però llatí de segon encara l'arrossego a dia d'avui. Però bueno, no va ser culpa seva, el temps em va demostrar que era jo que no donava per més en aquest sentit en llatí. Té la seva complicació, és complicat. Les declinacions... És molt complicat, sí. A mi se'm va atragantar. És la manera que ho plantegen quasi com una ciència. Ja. Ho he de pensar com una llengua més viva, intentar, no sé, llegir textos. Enfocar-hi d'una altra manera. Clar, sí. És que a mi, a l'examen, em posaven un text i em deien, tradueix-lo. Clar, és el problema. I començaves allà a empollar les declinacions, això, busques el diccionari... Sí, no. Bueno, en fi, que se'm va atragantar molt. Vulguis o no, quan vas començar ja a estudiar aquesta carrera, ja escrivies una mica? Ja tenies aquesta vocació per la poesia? Sí, escriure sempre he escrit alguna cosa o altra. Que consideres que fos decent per publicar i tardar molt més. Però sí, sempre m'agrada molt llegir i suposo que va lligar d'una cosa amb l'altra també. Sí, no? Una mica. Sí. Però llegies molta poesia? De tot, sí. A veure, poesia des de sempre. Però te llegeixo molta prosa, vull dir, no té per què. I és que algú que em sorprèn, perquè avui en dia poca gent
es llegeix, almenys jo a nivell personal, és algo que, mira, portant-te tu, saps, amb el teu llibre, que després parlarem d'ell, vaig dir, ostres, mai havia llegit poemes. Sí, no saps, o estem gaire proses. acostumats. Mai, mai. I sempre sí que acostumo a llegir llibres, però més literaris, Sí. com a tal, i sempre trobo que és algo que potser abans, en l'antiguitat, es llegia molt més i es feia molt més també i tenia com molta més visibilitat i és algo que malauradament amb els anys és com que ha anat disminuint una mica la força, no? Sí, però jo crec que també ha evolucionat, Perquè, a veure, la música contemporània poder a nivell tampoc tant, però sí que hi ha compositors, fa 4 anys o 5 li van donar el Premi Nobel a Bob Dylan. I la gent Ja. pensa, Bob Dylan, per què Bob Dylan? Tu vas a els seus textos, també són literatura, també és poesia, allò. Passa que t'ho ofereixen des d'un altre mitjà que poder és un llibre, que ho escoltes. Vale. Perquè ell ha fet el mateix, ell deia que quan li van donar que es va criticar molt, deia, ostres, Homer, Petrarca, aquesta gent també d'alguna manera eren rapsos, també. Els seus poemes anaven acompanyats d'una música. Per tant, jo crec que la poesia segueix sent aquí, passa que ha evolucionat la manera que ens arriba. Clar. I evidentment segueix publicant molts llibres, Sí. És a dir, però- Sí. Jo, hi ha una cosa que pensava, preparant-me aquesta entrevista una mica i pensant una mica sobre el tema, deia, no sé per què, jo sempre he associat també, una mica dient el que has dit tu, el rap, El rap, sí. molt amb la poesia. Potser quan pensem en poemes i en poesia, no sé per què, tendim a pensar una mica com més romàntic, més tranquil, Sí, saps? clar, Més, sí. més com, oh, que bé, saps? Sí. Inspirador. Però quan parles de rap, que potser és més dur, és com més directe, Sí, però jo crec- també d'una manera o Exacte. altra ho és, sí, no? tot el que és rap i cançó protesta, tots aquests cantautors dels anys 60, Lluís Llach, tota aquesta gent, Sí, Ovidi, sí. aquesta gent cantaven poemes, vulguis o no. Vale, és Que com... el rap també. Sí, és que és una això. manera d'expressar. És una manera d'expressar-se. Sí. I llavors, tornant una mica a lo que estàvem comentant, quan va ser el moment que et va començar com a interessar i atrevir-te a escriure? Perquè, vulguis o no, et pot agradar, però a vegades és lo típic que vas allargant-ho i no ho acabes de fer mai. No, és que ja et dic, sempre he escrit alguna cosa o altra. Vull dir, l'ordinador és ple de merda, per dir-ho d'una altra manera escrita. Però, de fet, aquest llibre o sigui, quan ho vaig enviar per aquest premi va ser una mica... Així em trec de sobre aquests poemes, perquè si no el que passa és que els vaig corregint, vaig editant, vaig canviant coses, i un cop estan publicats, doncs ja no puc tocar-ho més. Vale. És una manera de treure-t'ho de sobre. Però ets molt així, no? De Jo fer soc un molt poema i anar-lo tocant, retocant, perquè mai t'acaba d'agradar Sí, del sí, tot. jo d'aquest llibre ja els trauria, en deixaria un parell o tres. Sí, eh? De veritat que sí, jo els tocaria tots. I com surt la idea de fer aquest llibre? Bueno, és una mena de... Això és un quadern, perquè jo sempre escric amb llibretetes petites en quaderns, i aquest era un que més o menys, temàticament, sí que tenia cert fil conductor, no? O sigui, no és... Sí que hi ha alguna part que és més calaix de sastre, que agafa una cosa de cada lloc, però crec que tenia un fil conductor. I va veure que tenia certa unitat i va dir, ostres, això té forma, podria tenir forma de llibre. Enviem-ho, a veure què passa. I una mica com surt? En plan, la inspiració, tota la idea de fer aquest fil conductor que has dit tu, ja hi ha alguna motivació en concret per parlar dels temes que tractes en aquest cas i tot No, això? jo crec que més aviat són els temes que m'interessen. I quan m'interessa una cosa, doncs vaig cap aquí. M'interessa molt tot el que és el concepte d'Europa. Sempre m'ha interessat molt. Tot el que són les cultures europees, les guerres que hi ha hagut, les diferents, no sé, les diferents nacions que no tenen estat, com la nostra, no sé, diferents conflictes, i també la lectura de molts poetes d'aquest gènere, no sé, poetes europeus, polonesos, lituans, poetes russos, tot això m'interessa molt. I una mica has utilitzat aquests actes i aquests fets que per tu resulten molt importants que han passat arreu d'Europa i una mica, vulguis o no, has portat l'aspecte polític o l'aspecte Sí. d'això en poesia, no? Que és potser... Sí, també, exacte. Que és una mica relacionat també a el que fem nosaltres, perquè parlem d'actualitat, Sí, de política, 100%. i vulguis o no, parles d'aquests temes. Hi ha algun poema en aquest llibre? O, bueno, com li diries tu? Llibre? Es pot Sí, dir? és un llibret, un llibre, sí, un sí. llibret. Hi ha algun poema que tu creguis que t'hagi marcat, sobretot? Perquè la gent ja sàpiga una mica què es pot trobar. Uf, no sabria què dir-te, la veritat. No sabria quin triar. A veure, el primer m'agrada molt, sempre dic que el primer m'agrada. M'agrada molt el primer, m'agrada molt l'últim, i entremig, no sé, no sabria quin quedar-me. Molt bona estratègia de màrqueting, eh? Això sí, En plan, sempre el primer i perquè no llegeixin, no diguis el Sí, primer, això es llegeixin el primer i fora, sinó que el primer i l'últim, però pel mig llegeix. No, va a gustos, perquè fins i tot la gent, quan em dona feedback, que diguem, mai ningú em diu el mateix, tothom diu coses diferents. És com penso, mira, a cadascú li agrada un poema diferent, això està molt bé. Clar, vulguis o no, algú que té bo la poesia és que tu expresses el teu punt de vista mitjançant la poesia en si, però clar, cada un li entra d'una manera diferent. Exacte. Vulguis o no, Sí, és això la gràcia de la Això és poesia. la gràcia, sí. Això és el millor de tot. I llavors, per la gent que encara no l'hagi llegit, que des d'aquí l'invitem a llegir-ho, Sí. el fil conductor, hi ha com un fil conductor, no has dit? Sí, bueno, més que un fil conductor, és un fil que uneix les diferents coses, Vale.
que bàsicament és que és molt abstracte, perquè ve a ser, doncs, primera part és sobretot un viatge per Europa, Vale. en diferents llocs que he vist aquests últims parell d'anys. Són teus, viatges que has fet tu, Sí, potser? perquè vam molts cops a Lituània, doncs pel camí, sempre per algun lloc. Vale. O si no, ja parem directament al mig. Hi ha molts llocs, sobretot a l'entorn del Danubi, tot el que és, no sé, Hongria, Àustria, centre Europa. Llavors hi ha una segona part que és més Lituània, que hi anem molt sovint, i una tercera part que sí que és més calés de sastre, que una mica agafat d'aquí, agafat d'allà, una mica tot. I el fer conductor, no sé, és sobretot... Jo crec que és una manera de mirar les coses. És a dir, sempre s'ha dit que hi ha poetes que miren cap a dintre i poetes que miren cap a fora, no? Jo considero que jo soc dels que miren cap a fora, perquè m'interessa més el que passa al meu voltant que no el que passa aquí dintre. Jo crec que això està molt bé. Vale, que d'una manera o altra no és que vulguis reflexar els teus sentiments o pensaments com a tal, sinó que és una unió dels teus pensaments com a tal i la reflexió que fas sobre les coses que passen a l'entorn. Exacte. Sí, no és com no és tant una reflexió personal sobre Exacte. el que et passa per la ment, sinó... Sí, jo crec que la cosa va per aquí. De mirar el món, una manera de mirar el món. Jo crec que això és el que més m'interessa. El que he volgut que surti. I llavors, quin missatge els hi diries a altra gent que potser, doncs, mira, hi ha molta gent que conec, no? El mateix Martí també m'ha confessat algun cop que ell ha escrit fins i tot, en el seu cas més rap i tal, però quin missatge els hi diries a tota aquesta gent, no? Que li passa com tu? Li encanta escriure, comença a escriure, però que potser mai s'atreveixen a fer aquest pas de dir... Perquè, clar, diuen, ostres, és que ho canviaria tot, el que et passa. És el problema, sí. Bueno, doncs que segueixin escrivint, Vull dir, és impossible que la primera et surti la millor versió. Has d'anar fent coses, anar retocant, deixar passar un temps, tornar-t'ho a mirar al cap d'un temps. Jo el que diria és això, que segueixin escrivint i, endavant. I llavors, jo tinc molta curiositat, en quin moment et planteges enviar aquest quadernet que tens tu per a aquest premi? Més que res, aquest premi té prestigi, és a dir, Sí, no et donen diners, però té prestigi. Sí. I vaig pensar, si he d'enviar el poemes a algun lloc, vull que sigui un lloc que valgui la pena, que sigui que aquesta gent se'n cuiden bé i que hagi guanyat gent que m'agradi a mi, gent que el consideri important. Però no tenia cap sentit enviar-ho, no sé, un lloc que no tingués cap interès en allà. Clar, que només fes un premi, és com un concurs Sí, no sé. i lliure. Sí, tampoc. I a més, tampoc ho veig com una competició, Vull dir, és com... No sé. Una manera d'expressar, Sí, ho deixes sí. anar allà i mira, en aquest cas el resultat que has guanyat... Sí, ha sonat la campana, penso, sí. T'ho esperaves o no? No, esperar-m'ho no. Però per dintre deies, potser hi ha opcions. Sí, jo crec que potser hi ha opcions. Més que res perquè he llegit guanyadors d'últims anys i penso, no hi ha tanta diferència, tampoc. Vale. Vull dir, no és allò que són molt bons, Sí. Però hi ha algun que penso, no hi ha tanta diferència. Vale. Per què no? Qui sap? Sí. No, i al final, mira, s'ha donat. Sí. I estàs que... Algun cop t'havies esperat que sortiria un llibre teu de poesia en aquest sentit? T'ho havies plantejat o és algo que ha sortit una mica? Jo pensava que tard o d'hora sí, perquè vulguis o no, te'l pots autopublicar tu. Conec gent que autopublica. Jo tenia l'ambició, ostres, de guanyar alguna cosa, que tingués cert, no sé, valor d'alguna manera. Però jo estava convençut que sí, algun dia o altre sí. Més que res, al final ho aniries intentant i algun dia... Sí, jo crec que sí. És que, sincerament, jo vaig veure... Me'n vaig enterar a través de tu, que ho vas publicar a les xarxes socials, i després també vaig veure publicacions a La Vanguardia i altres diaris que parlaven de tu, i, joder, a nivell personal, que et coneixia, saps? Va ser com un... Ostres, no m'ho esperava, i vulguis o no, és una alegria que algú del poble doncs, tingui també... s'atreveixi a fer aquest pas, i a sobre més si guanya. Sí, no. I abans has parlat d'una mica de referents, no?, en el món de la poesia. Quins són els teus referents? Quins són els teus una mica miralls a seguir, exemples a seguir? Mira, jo el meu poeta preferit, sempre ho dic, és un polonès que es diu Adam Sagajewski, en parlo aquí al llibre en algun moment, Vale. que l'han traduït ara al català, ha traduït la Xènia Diakonova, i és un poeta que està molt bé. La manera que escriu a mi em sembla fenomenal, em sembla espectacular. I llavors també m'agrada molt Brodsky, Josip Brodsky, que era un rus que va migrar cap a Amèrica. M'agrada, no sé, m'agrada molt aquest estil de poeta europeu. Sí. I les temàtiques? Quina temàtica t'agrada? Això, jo crec que qualsevol poeta bo pot fer un bon poema de qualsevol cosa. Sí, no? A vegades veus temes molt senzills que, ostres, jo què sé, et parlen d'un llapis i penses, per què, quin valor té que em parlin d'un llapis? Llavors a vegades penses, hosti, està molt ben escrit això. Clar, penses, ole. A vegades no és tant... A vegades passa amb els llibres literaris que sí que els vas a veure una mica sobre l'estil que tu vols que tinguin, no? Una mica m'ho invento jo d'aventura o de novel·la negra. Exacte, sí. Però en canvi la poesia és una mica això, és art com a tal, però art en l'essència pura, perquè és com cadascú té una visió diferent en certes coses concretes i cadascú ho exemplifica d'una manera diferent. Exacte.
Llavors, una altra cosa, que això sí que ja m'ho han xivat una mica, algun contacte Quina proper por, teu, quina por. al llarg de l'entrevista aquesta ens has anat comentant que vas molt cap a Sí. Lituània. Llavors, una cosa que hem trobat d'informació teva és que també tradueixes Sí. en lituà. Llavors, una pregunta que m'ha fet una persona molt propera teva i que m'ha dit que te la fes és per què al currículum surt que tradueixes en lituà? A veure, això és una estratègia de màrqueting, que t'ho dic. Perquè si no s'ha publicat mai... Sí que estic traduint coses per alguna editorial, no s'ha publicat mai res encara. Però he pensat, si ho poses, si la gent quan busqui Google traductor de lituà, serà el primer que surti. Vale. He pensat, però sí que estic traduint coses, Perquè ja que he après la llengua, doncs va dir, ostres, ja que l'has après, monetitza el que has après, aprofita-ho, no? Aprofita-ho. I a més em vaig trobar que aquí a Catalunya hi ha un desconeixement absolut de la literatura lituana. Vull dir, no se sap res, no s'ha traduït pràcticament res. I ostres, doncs vaig pensar, és una cosa que podries, un nínxol de mercat, i una cosa que, hasta com a lector de Catalunya, m'agradaria que la gent conegués. I penso que està bé. I tens pensat en un futur per què no traduir tots aquests poemes en lituà o no? Clar, és més difícil traduir del català al lituà, perquè tu, quan tradueixes una cosa, has de dominar més bé la llengua d'arribada que no la llengua de sortida. Que allò català el domino bé. Passa que el lituà, si ho he de fer ràpid, seria molt complicat. Vale. Perquè és diferent, no? Sí, saps què vull dir, m'entens? bastant, sí. Però tu has plantejat algun cop o no? Fer-ho allò és molt difícil. Perquè és el que et dic, has de conèixer molt bé la llengua d'arribada i és complicat. Clar, per exemple, per traduir allò vas a buscar un diccionari i vas fent, no? Però clar, si ho he de fer al revés, és com, ostres, no conec gaire sinònims d'una paraula en lituà. En canvi, vulguis és o no, si complicat. tradueixes a la teva llengua, tens un lèxic molt Exacte, més... tens el lèxic més ampli. Clar. Sí. I llavors, una altra curiositat que a mi m'ha sorprès bastant és que jo, per exemple, les llengües típiques per parlar aquí a Europa, no? Sí. Són les més àmplies, la que més gent parla és l'anglès, el castellà, clar. etc. Sí. El lituà, en quin moment aprens el lituà? Bueno, perquè la meva parella és d'allà. I clar, vulguis o no, doncs ja que hi vaig... Te podria haver après rus, perquè a casa seva parlen rus. Però vaig pensar, ostres, el lituà és una llengua minoritària, com la meva. És una llengua que mira, té un estat propi, té la sort de tenir un estat propi, parlen, no sé, 3 milions de persones, i ostres, m'agradaria quan vas allà poder parlar la llengua que parlen allà. No una llengua que sí que parlen a molts més llocs i em faria entendre a mig món. Però no vaig pensar, mira. Tu, una cosa, això ja és una reflexió personal que faig jo. Ets poeta i aprens lituà per la teva xicota. Diu, així n'enamores a qualsevol, tio. Queda molt bé dir-ho, clar, jo ho sé. Ara et pregunten a què et dediques? Soc poeta. No. No et donen un carnet, tampoc. Un carnet de poeta. Però vulguis o no, quan ho dius, al nivell personal, home, queda molt millor dir, soc poeta que no pas, soc periodista. I et miren, ostres. Sí, els periodistes esteu sota sospita, normalment, perquè... No, però a veure, també és veritat que els poetes en aquest país es moren de gana. Vull dir, Ja. sí que paguen a llocs i pagues alguna cosa, però és una cosa que està molt mal, trobo que està molt mal pagada. Com tota la cultura en general, vull dir, els músics també tenen que estar mal pagats, els del teatre encara ho estan més. Però bueno, és el que hi ha. Clar, tu segurament ho coneixeràs molt més, això. A nivell de retribucions una mica més econòmiques en aquest sector, en el món ja en si, de fins i tot de la literatura, en altres aspectes, tothom diu que es cobra molt malament, fins i tot ningú es pot, gairebé només els millors es poden dedicar, bàsicament, amb això. Però tu, quina és la raó per la qual creus que passa això? A veure, jo crec que de mercat sí que n'hi ha, passa que s'han menjat al mercat els grans grups editorials, que sovint són els que publiquen els pitjors llibres. Tots aquests els bestsellers que se'n venen tants milions i milions i milions i són llibres que acaben, en realitat són un desastre molts cops. Si tots aquests gent que compra el bestseller es repartissin entre altres autors, doncs a part que hi hauria un mercat molt més divers i molt més complex i de molta més qualitat, doncs hi hauria diners per tothom. Però clar, s'ho mengen tots els 4 grans grups, el Grup Planeta, el Grup 62, tota aquesta gent. Llavors, tu creus que, per exemple, escriptors així més petits, no? D'una manera, els que comenceu, per exemple, des d'un inici, d'una manera us veieu una mica tapats, no teniu tantes oportunitats? No, sí que és veritat que en aquests darrers 15-20 anys s'ha desenvolupat tot un mercat de festivals, d'editorials independents, això està molt bé, molt bé. I això sí que jo crec que és el camí que s'ha de seguir a Catalunya. Clar. Ja veurem què passa, no? Però això està molt bé. Ara hi ha moltíssims festivals, una barbaritat. I això està molt bé. Clar, un dels temes més polèmics gairebé en els últims temps és la llengua catalana i que hi ha aquest perill constant de tenir por que algun dia desapareixi. Vulguis o no, jo sempre he pensat a nivell personal que és molt important a partir de la cultura, dels llibres, és molt important, impulsar-ho
tot això. Sí, sí, sí. Llavors, quina és una mica la teva opinió envers a tota aquesta problemàtica que s'estava com mig veient? Jo crec que és que el castellà és el problema, no només el menja, és quan s'està menjant el català és un problema, però jo crec que si la literatura s'hauria de... És que, crec que hauria de ser obligatori, no, el següent, llegir en català a Catalunya, perquè el mercat editorial en llengua castellana té molts altres mercats, no cal que vingui a pressionar tant el nostre. El nostre guions editorials aquí haurien de picar pedra perquè sempre fos en català. No pot ser que vagis a una llibreria gran de Barcelona, jo què sé, vas a la FNAC, que no hi hauria... Bueno, és que la FNAC... I veus que les estanteries tots plens de llibres en castellà i amb un racó llibres en català. Jo penso que la nostra a Barcelona doncs hauria de ser al revés, en català i una mica en castellà, si volen. Clar, que la gran majoria fos de llibres sí, en català. Sí, jo crec que sí. I la part del que és fora literatura, la llengua és una bogeria que vagis per Barcelona i no puguis parlar en català. És que bé, no podem ni parlar en català, sinó que és que parlant anglès directament. Ja no serà castellà l'enemic. Sí. I això és un problema molt greu. I això és culpa de les autoritats que no fan res per arreglar-ho. No, sí, literal, que algun cop... Mira, de fet, en un episodi ho vam parlar sobre això de l'ús del català, que cada cop trobem que s'està perdent més una mica. Clar, és un problema. I que ho comentàvem, que ara vas a una escola qualsevol de Barcelona, per exemple, un desastre. I és que és el contrari, ara ets raro si parles el català. Sí, és increïble. I això no sé... Sí, a veure, sí que hi ha una part de xarxes socials, que hi ha molta cosa en castellà, i de fins i tot, jo què sé, la televisió, no sé. Però sí que és veritat que a vegades és culpa nostra que no mantenim el català. I és com si, jo què sé, si una persona parla castellà i estàs aquí al teu poble, a casa teva, doncs respon en català, és ell que ha d'aprendre el català, clar, vulguis o no. Sí. Jo què sé, no sé, potser si ve d'Anglaterra li pot costar una mica més, però ja n'acabarà aprenent. No pot ser que hi hagi gent que porta 60 anys aquí i encara parli castellà, és com veure. Sí. Si l'entens encara, però si no l'entens, ostres, no ho sé. No, sí. I això és el problema. Vulguis o no, al final és una llengua per mala sort petita, sí. I que, vulguis o no, s'ha de fer segurament un esforç encara més gran que si fos una llengua tan gran com potser és el castellà. S'ha de protegir, és el que dic. Per exemple, l'exemple lituà, ells tenen tanta força, tenen tot aquest mercat editorial lituà, el cinema lituà, tot això, perquè tenen l'estat propi. I això permet una sèrie d'institucions que cuiden per la llengua. Aquí a Catalunya sí que les tenim institucions, però per exemple, si ara governen els socialistes, aquestes institucions ja no tenen, pareix, cap valor de res. Jo aquella obra de teatre que va comentar l'altre dia a Barcelona, ostres, allò és l'Ajuntament de Barcelona. És molt greu, això. Sí. Vull dir, això no pot ser. No, és que literalment va ser aquell dia que vam fer aquesta reflexió que dèiem, ostres, com pot ser que un acte a la Generalitat, en plan, enmig de... on s'ha de donar més visibilitat al castellà i al català, es faci aquest error tan... Es faci mofa del català, vull dir, és que és increïble. I tornant una mica a el que dèiem, que has dit que anaves molt a Lituània, per exemple, a nivell cultural, quines diferències has notat amb Catalunya? És molt diferent. Freqüència la gent allà és el tòpic, no? Però són molt més tancats, la gent. Vas pel carrer i no sents gent cridar com aquí. És divertit, a mi m'agrada que hi hagi ambient. Però és molt diferent. Són gent molt... Un cop els coneixes sí que tracten molt bé, és com aquí. Però vistos de fora és molt freds. És molt tot molt distant, tot està molt net, tot molt ordenat. És molt diferent. És molt diferent, Però m'agrada molt, Sí, no? Sí, també m'agrada, sí. És petita, no, Lituània? És molt petit. Per fer-te una idea, em sembla que viuen 2-3 milions de persones i la capital, que és Vilnius, jo crec que és com Girona, però més petita encara. Ostres. Jo crec que hi viuen, no sé, 500.000 persones, no gaire. Vull dir, no, és molt petit. Sí, que és bastant petit. Sí, és petit. Llavors, i al final és una reflexió aquesta que has fet, que tots, quasi que els que sortim d'aquí a Catalunya, fem el moment en què surts, quasi creus la frontera, per molt que vagis, no sé, m'invento, França, ja comences a dir, tu, no té res a veure amb el que ens trobàvem aquí. No té res a veure. Perquè, vulguis o no, hi ha molt, és el que has dit, molt ambient. Sí, això és veritat. Aquí som molt... Sí, Espanya, Itàlia, Grècia són molt... Sí. Tenim molta vida, no, dintre. Està molt bé, això. Som molt vius. Som molt vius. I seguint amb el que dèiem una mica, com planteges ara el teu futur a nivell literari? Vulguis o no, estàs escrivint més? Sí, tinc moltes coses escrites. Passa que siguin bones, no tantes. Però sí, jo, a veure, tinc intenció de continuar fent coses, no? Però tampoc faig plans a llarga vista, Sempre vaig dia a dia, sé el que faré demà, però més enllà ja no sé què faré. En plan, tampoc et pots posar pressió innecessària? No, en absolut. Vull dir, com si el següent llibre surt d'aquí 20 anys, jo què sé. Vull dir, no tinc cap pressió. Vulguis o no, aquest premi que t'han donat et dona aquesta visibilitat, vulguis o no, aquest reconeixement, que segurament, doncs, ara molta gent que ja hagi llegit tots aquests poemes i t'estigui començant a seguir, que t'estigui començant a conèixer, segurament potser t'ha passat alguna persona que ja t'està dient, ostres, escriuràs alguna coseta més, no? Sí, clar, sí, és normal, això és natural.
I a més, clar, això permet que et convidin a festivals, això que dèiem abans, que hi ha molts festivals també et conviden, vas a fer un recital, vas a fer una presentació, això està molt bé. I com és aquest nou món? Com són? Com és un recital? Depèn, a veure, tampoc n'he fet tants, No, bueno, Però els que has anat... Com no, i després tinc algun amic que ja es dedica a això, ja he preguntat. I depèn de si és en grup, si vas tu sol, si... Depèn, hi ha moltes circumstàncies diferents. Hi ha molta gent que ho acompanya en música, hi ha gent que ho acompanya... Per exemple, una noia que va guanyar l'any passat el premi, encara no la conec personalment, però pel que he vist sempre que presenta el llibre fa tot un espectacle, o sigui, amb fum, amb llums, amb un senyor que canta... Hi ha moltes maneres de presentar la poesia. Jo no faria res d'això, perquè jo som molt més... Jo em considero poeta i no pas artista audiovisual, no sé. Jo aniria allà, llegiria els meus poemes i ja està. No cal fer tot un espectacle que per, no sé, per defensar els poemes, no sé. Clar. Llavors, jo sempre una pregunta que he tingut sempre és com es llegeix un poema? Que sembla fàcil, perquè a vegades ens pensem que, bueno, és llegir un poema normal. És com llegir, no sé, llegir un llibre, doncs es llegeix igual un poema. Com és? Jo crec que la qüestió és per començar a llegir-lo més d'una vegada. Perquè la primera vegada a vegades no entens res. I la segona poder tampoc, Però pensar-hi, no? Pensar què m'ha volgut dir aquí. Per què he ficat aquesta paraula i no una altra? Què pot voler dir tot aquest poema, no? Fins i tot aquí, al meu poema hi ha molts noms que jo sé noms de llocs, noms de persones que surten, però ara que tenim la possibilitat d'internet que fiques el nom i et surt, doncs busca una mica, a veure de què està parlant. Abans era molt més complicat això, abans havies d'anar a buscar una enciclopèdia de biblioteca, buscar la referència, no sé què. Ara tenim a un clic, tenim tota la informació disponible. Jo penso que, mira, tenim més eines per conèixer això. I això, llegir els poemes, important això, llegir-ho unes quantes vegades, si tinguessin mètrica i rima, doncs mira, fixar-te, mira, aquí rima això, aquí té mètrica, no sé què, i intentar entendre per què t'està dient. Sempre volen dir una cosa o altra, i a vegades potser no. Però jo crec que és important pensar-hi molt. Jo una pregunta que tinc, ja és més a nivell personal, tu creus que la poesia sempre, perquè sigui poesia, ha de rimar? No, en absolut. Aquí jo crec que no hi ha cap poema que rimi, mira què et dic. No té per què, en absolut. Perquè, literalment, que en el que t'he fet jo, sembla el típic poema que fa un nen de sisè de primària, que acaba la paraula amb ar, acabo la següent amb ar, i perquè és també potser la idea que des de petit a nivell personal a mi m'ensenyen d'un poema que ha de rimar, rima consonant, assonant, no sé què. Sí, i la poesia clàssica i pràcticament fins ben entrat al segle XX era tot això, rima mètrica, mètrica interna, depèn. Però no, jo crec que no, s'ha perdut completament això. Sí que hi ha poetes que encara ho fan així, I jo crec que si volgués ho podria fer així, no, evidentment. Però jo crec que no té per què ser la millor manera d'expressar les coses. A vegades és més fàcil, no sabria què dir-te, I a més, potser no tenen mètrica i rima com a tal, però sí que acostumen a tenir una cadència. O sigui, és una mena de... No sabria com descriure, és una mena de ritme intern. O, per exemple, la sonoritat de les paraules, que a vegades, almenys jo quan escric, sento que aquesta paraula hi encaixa. I aquesta altra, en canvi, aquesta no hi encaixa. I penso, podem m'agradaria més el significat de l'altra, però acabes triant la que encaixa millor sonorament, no? El so. La que tu entens, no? També. Sí, no sé. No sé, és complicat explicar això. Però si no era que tingui tanta importància com havia tingut fa uns anys. Abans anys, si presentaves un poema sense mètrica, era una cosa molt trencadora, també. Ara ja no, ara ja s'ha passat aquest debat, jo crec que aquest debat està molt enterrat. Però, no sé. Jo crec que algun dia acabarà tornant, també t'ho dic, Sí, no? Perquè ara hi ha poemes que ja no tenen no tenen ni cadència, no tenen... ni cap ni peus, no? Sí, no, és veritat. S'ha experimentat molt i a vegades vas tirant d'un cantó a l'altre, no? A èpoques que s'experimenta molt i llavors es torna cap al cantó clàssic. Això ha passat en totes les coses, la música acabarà passant, tot acaba passant. I una mica amb el que estaves dient, quina és la gran diferència que tu que has fet estudis clàssics, vulguis o no, deus haver llegit molts poemes antics, i quina és la gran principal diferència que notes sobretot amb els autors abans, els poetes antics, amb els actuals? Bueno, era que els poetes d'època clàssica fa 2000 anys, moltes diferències. Però és veritat que els temes essencials acaben sent els mateixos. Però tots acabem parlant, no sé, acabem parlant tots d'amor, evidentment, però també de frustracions, de ràbia, d'inseguretats, de l'incomunicació. Els temes importants de l'ésser humà acaben sempre els mateixos. Des de fa 2000 anys, i segurament en feia 4.000, també serien els mateixos. Tendim sempre a tractar temes més abstractes, no? Més de sentiments, més emocionals, potser, no? Sí, i fins i tot a vegades ho expliques des d'un punt de vista més prosaic, d'una cosa que si penses en l'Odissea, al final t'està explicant les aventures d'un home que torna a casa no sé què. I això és la part que veus. Però si mires una mica més enllà, veus moltes més coses. S'està explicant, està parlant d'identitat, està parlant
de fidelitat, està parlant d'un munt de coses més. És el rerefons una mica Rerefons, de la poesia. Sí, sí, sí. I ara un cop acabis la tesis, ja treguis de sobre el doctorat, ja estiguis Estaria net, lliure... molt Com t'imagines? Què vols fer? No ho sé. Què tens pensat? No sé, la veritat és que és el que t'he dit, fa un moment, penso, visc dia a dia, no sé què faré. I és una cosa que potser m'hauria de preocupar, no ho sé, però no hi penso gaire. Bueno, a vegades tendim sempre a pensar, ostres, què faré d'aquí 2 mesos, no sé què, no Sí, sé és que és això, fas plans i llavors no surten com esperes i encara és pitjor. Per tant, una- a vegades és millor no fer plans I fluir. I fluir. A vegades una mica és el pensament dels poetes, no? Una mica... Bueno, hi ha de tot. No anar tant al directe i ser més... pensar més les coses, més racional, potser Sí, no anar no sé. Sí, sí. amb el sentit més literari de les coses. Això podria ser. I llavors, ja com per finalitzar una mica aquesta part, m'agradaria dir quin consell donaries a tota la gent que li agrada escriure? No ho sé. Això, sobretot que segueixin escrivint, que no deixin... Encara que no et surti res de bo, doncs escriure una mica cada dia, anar escrivint, a picant pedra. I bé, jo tampoc sóc cap autoritat per parlar, perquè no parles com si hagués guanyat el Premi Nobel de Literatura. He guanyat un premi que, mira, que donen ets cada un any. poeta, ara reconegut. Sí, bueno, reconegut. Una mica reconegut, Tampoc em pararan pel carrer. Aquí se'n veu poder dir. Però Aquí sí. fora se'n no em pararan pel carrer, tampoc. Vull dir, tampoc és... Bueno, vés-te'n acostumant, qui sap, Potser No crec. No, perquè... No. Fins tot jo que llegeixo tant, a vegades em creuaria algun poeta pel carrer, com no he vist la foto, tampoc sabria que és ell. Ja, això dir, passa, no? Que sí. potser els poetes més importants, gairebé... Sí, no t'hi fiques cara, tampoc. En l'actualitat, per tu, qui és el poeta? No, abans he preguntat el que més t'agradava, però més important, que tu diguis... ostres, D'aquí a Catalunya o... D'aquí a Catalunya, sobretot, i després ja més a nivell mundial. De Catalunya... Jo crec que els més famosos, més importants, Sí. són en Casasses, Enric Casasses, i en Pedrals. Pedrals va molt a les escoles i jo crec que fa una feina increïble. Però tampoc són els que m'agraden més, M'agrada molt més l'Adrià Targa, que va guanyar els Jocs Florals l'any passat, crec. És molt bo, molt Els bo. Jocs Florals és un premi molt Ja està important. molt bé, sí. I no sabria quin és el més important, tampoc. Perquè hi ha molts. I és que sembla que no, perquè al final, ostres, conec, no sé, tampoc gaires, Sí. però a veure, n'hi ha moltíssims. Hi ha moltíssima gent que escriu i gent que fa coses molt bones. Hi ha molt talent. Hi ha molt aquí, talent, a Catalunya hi ha aquí molt a talent. Catalunya. Però petit que és, hi ha molt talent. I és algo que sempre he pensat, i això sí que m'han inculcat ja des de petit a l'escola, que em parlaven ja de poemes en català, Sí, home, i tant. també et parlaven de la vaca cega, La cega, els típics, bàsicament. típics, home. Llavors, vulguis o no, la poesia, trobo, i la política sempre han anat lligats de la mà. Sempre han anat lligats, sí. Sempre en moments de repressió, per exemple, de la República Catalana i tot, sempre el vulguis o no, la poesia, la cultura, l'art, ha estat una manera d'expressar aquesta ràbia, els sentiments. Sí. Ara que semblem que estem en un punt una mica complicat aquí a Catalunya, perquè és com que no hi ha... S'està perdent com una mica, a vegades, l'identitat inicial, a nivell de política, estem veient com que hi ha el partit, per exemple, el partit que governa aquí a Catalunya és el PSC. Sí, sí. Llavors, ja no veus que sigui un partit de tota la vida català. Què passa? Què en penses tu com a... Mira, jo crec que... Sembla que era Brodsky, que abans n'he parlat, que ho deia, que deia que seria molt important fer llegir poesia a la gent perquè t'ajudi a diferenciar una mica els discursos. O sigui, d'on venen els discursos. I si coneixes bé una llengua, coneixes bé la manera de fer-la servir, te n'adones quan t'estan intentant vendre una moto, quan són paraules buides. I això té molt valor. I això és una cosa que és molt important, perquè els polítics, tot el que és política, publicitat, mitjans de comunicació, estan plens de contingut completament buit o que t'intenten manipular cap a una direcció encara és pitjor. I per això és important donar valor a la paraula escrita ben escrita. I avui en dia que vivim una mica en aquest consumisme constant de que, per exemple, des del TikTok estem constantment fent scrolling i a vegades ens costa fer un break, parar i tenir estones de no fer res, bàsicament, o de llegir un llibre. Tu creus que això està afectant també potser a que els joves no estiguin tan enganxats als llibres o potser trobes que realment és una cosa que es diu, però realment no és tant com diu? No, jo crec que és cert. És cert per una cosa, per la capacitat d'atenció. Perquè cada cop tenim una capacitat de concentració d'atenció menor. Perquè estem acostumats, vídeos de TikTok que duren 1 minut i la nostra atenció dura això, 1 minut o 2. I la gent posar-se a llegir un llibre, el que porta 3 o 4 pàgines, a vegades se li fa tediós, se li fa pesat. Jo crec que això és el problema, el principal problema.
Però sí que és veritat que hi ha gent jove que llegeix molt, Molt. Vull dir, i això està molt bé, està molt bé. I t'havies plantejat algun cop obrir-te, no sé, una compte de TikTok i fer poesia? No, perquè jo estic molt desconnectat de totes aquestes coses, Vale. Però sí que hi ha gent que ho fa i segur que hi ha algú que ho fa molt bé, Tampoc ho sabria dir d'aquí perquè no ho conec. No, perquè jo he vist Però- exemples i vulguis o no, doncs nosaltres que estem molt dintre Sí, d'aquest sí, món, clar. perquè vulguis o no estàs ja, de Sí, manera sí, indirecta sí. o directament, estàs molt posat i he vist molta gent doncs, que mira, ha trobat una manera, a més d'escriure i potser presentar-ho a premis i a concursos i tal, el que fa és escriure per ell Sí. i després, doncs mira, un dia li agafa el rampell i ho penja, saps? I he vist fins i tot a coneguts Sí, sí. que diuen, tu, mira, jo sempre escric i mai m'he atrevit, mira, ho faig i pum. I a vegades Sí, els hi està bé, això. funciona. Sí, no, trobo que està molt bé. Tot el que sigui compartir coses està molt bé. Jo trobo que sí. I llavors ja tornant a l'aspecte més professional una mica també, ara en l'actualitat trobes treballant al monestir de Sant Joan. No? Exacte, al museu, sí. I què t'ha ensenyat el monestir? Home, t'ensenya que el nostre poble té un patrimoni excepcional. Vull dir, és de lo millor de Catalunya. Clar, tirem Sense cap a exagerar, casa. No, és que és veritat. Parlem de casa, Jordi, Completa- parlem de casa. Això és que és veritat, tenim coses que són úniques, però és que no a nivell català, a nivell europeu. El Santíssim Misteri és una cosa increïble, aquestes escultures. Per exemple, què li explicaries a una persona que, per exemple, que mai ha escoltat a parlar del Santíssim Misteri? Pues per m'ha exemple? fet que l'art romànic català i el que fèiem aquí dalt està molt bé, tio, és excepcional. I trobo que, ostres, hi ve molta gent, tenim sort que ve molta gent, i no ho sembla, perquè jo abans d'estar allà, fa molts anys que hi soc, però abans d'estar allà no tenia aquesta percepció que a Sant Joan venien tants i tants turistes. I ara que estic allà, i en un matí, jo què sé, venen, no sé, 100 persones. Sí o no? I tant, a l'agost és una barbaritat. I durant l'any, els caps de setmana, hi ha molta gent. I penso, ostres, on surt tanta gent? Mai ho hagués pensat, És el que dic, jo abans mai ho hagués pensat, tampoc. Jo abans t'he fet, imagineu-vos en l'hipotètic cas que vingués algú de fora que no sabés què és el Santíssim Misteri. No sé què és el Santíssim Misteri. Santíssim Misteri Visca Sant Joan. Has de venir més a l'església. És aquell figura que hi ha al Crist, amb la creu, Ah, vale. que hi ha les sis figures. Sí. Això és el Santíssim Misteri. I et diuen Santíssim Misteri perquè això el van construir el 1251. El va encarregar un senyor que es deia Dulcet, que no sabem qui és, i el van fer entre aquí a Sant Joan i Ripoll. Vale. Van fer un taller d'escultura que hi havia. I és fusta, policromada, o sigui, fusta pintada, i això, quan la van consagrar i van ficar aquí dintre el front, té una obertura, i van posar una hòstia consagrada, que és un panet d'aquesta missa que donen. I això ho van posar allà dalt d'un altar, perquè clar, aquella època només entraven els monjos, les esglésies, gent del poble tampoc entrava. I tenia molt tall, al cap de 175 anys, ho van baixar per netejar una mica, i els va donar per obrir això, perquè se n'havien oblidat completament, Sí. i van obrir l'hòstia, estava incorrupte, diuen que estava en bon estat. I que a partir d'això, que això segurament és veritat que la van trobar, i pot ser que les condicions es conservés bé, però ells ja van tractar-ho de miracle. Vale. Santíssim Misteri, miracle, Sí, sí, divino, sí, no sí, sé què. sí. I d'aquí ve la devoció. I des d'aleshores aquesta escultura ha estat molt important. No només a nivell artístic, que ja té valor, sinó a nivell religiós, tu dius, ostres, el Santíssim Misteri. I, clar, vulguis o no, sempre quan utilitzem aquestes terminacions, Clar, genera com més impressiona més. més de misteri, més... Sí. Són també temes, vulguis o no, més morbosos perquè Sí. la gent Sí. li entri l'intriga una mica per Exacte. aprendre. Sí. Llavors, tu, vulguis o no, la feina que tens actualment al monestir és una mica la feina que t'havies imaginat tenir? No, tampoc. És que no havia pensat mai què faria en un futur. És molt absurd, això, Però no havia pensat mai jo, què faré, de què treballaré quan sigui gran? Pues ja veurem què faré, no ho sé. Vas fent i que s'obrin portes? Sí, vaig fent que s'obrin portes. Però està molt bé, vull dir, a veure, aquella feina tampoc m'hi faré milionari, com si pas tampoc, però allà tampoc m'hi faré milionari. Sí. Però està molt bé, perquè m'agrada, perquè estic, a part que estic en contacte amb la gent del poble que ve allà i parles, jo que sé, van a missa, van a comprar un ciri, coneixes molts turistes, hi ha gent que t'explica coses molt interessants, o gent que té preguntes que estan molt bé, fan pensar tu també. És veritat que a vegades et desesperes de gent mal educada, Sí, no? gent que, jo que sé, gent que es queixa per tot, gent que es vol colar per no pagar, bueno, mil coses diferents, gent que, jo que sé, que se caga a fora, és com, sí. que pixis a fora, però no caguis a fora. O gent que ho toca tot. L'altre dia, mira, va entrar una senyora que era cega, i penso, mira, pues vale, va entrar els seus documents, cap problema, endavant. I de cop comencen a sonar armes al museu, començo a sentir sorolls, i pujo, i estava tocant les escultures amb les mans. Tot, i els quadres, i em diu el seu amic, és que és cega, jo ja ho sé, però això no té dret a tocar les coses. Ja, Però és que vull veure com és, i pues que li expliquin. Ja. Vull dir, no, tu no aniries al Louvre i ho tocaries tot amb les mans, que no? A la Mona Lisa la ves Clar. tocant. Pues no vagis a Sant Joan i toquis les coses, o si no pregunta, puc tocar aquesta, i depèn de què, pues mira, poder pots tocar-ho. Sí. Però és un perill, això. I trobo gent molt irrespectuosa, gent que es fica a fumar al claustre,
És que m'he trobat de tot, Harim. M'he trobat de tot, És Tu que pots a imaginar. vegades quan... Clar, pensem com que és un poble petit, Sí, sí, potser al sí. monestir no se li dona la importància que se li dona al Louvre, És això. doncs tenim la llibertat, ens pensem que tenim la llibertat de Sí, fer sí, el que sí. vulguem, És quan això. realment que no. Completament, completament. I ara, Jordi, anem a la meva secció preferida, Ara, ui, que que bé. sempre la fem, que és sempre el joc final. El joc final, molt El bé. joc final. Això m'agrada. El joc final l'hem anomenat l'incultòmetre. L'incultòmetre. Ui, Fent una, mare de de, Déu. fent una mica de joc de paraules de joves incults amb incultòmetre. De què tracta? Doncs et farem unes preguntes en les quals tens 4 opcions i has de Vale. seleccionar la correcta. Comencem de més a menys i pensa que el resultat és farem una classificació després Vale. amb tots els convidats, saps? Vale, I aviam qui... Quedaria molt malament si no encerto cap. No. Pensa que... Jordi, quedaràs bé. Ara no et facis l'humil. No, No això et facis espero. l'humil. A veure. Vale. Primera pregunta. Molt senzilla, tranquil. Qui era Hipòcrates? Home, Un emperador romà, un metge de l'antiguitat, un déu grec o un filòsof medieval? no, metge de l'antiguitat. Vale. Fet la meva tesi em parlo molt d'Hipòcrates. Sí, no? Sí, sí, sí. Hem tirat una mica per Heu allà tirat cap per, allà, sí. per Sí, sí, apretar-te una mica. Perfecte, doncs és correcte. Anem per la segona. Quin filòsof va dir la frase "Només sé que no sé res"? Sòcrates, Plató, Epicur o Ciceró? Això ho va dir Sòcrates, però en realitat... No està malament. No, ho va dir Sòcrates, ho va dir Sòcrates. Però no tenim cap text escrit de Sòcrates, eh? Sabem el que Plató, que era el seu alumne, va dir d'ell. Per tant, jo crec que sí que ho devia dir Sòcrates, Vale. però no sabem què hi ho escrivís, tampoc, eh? Ben fet, Però Sòcrates, ben fet. Sòcrates. Corregeix-me, Sí, sí, sí. corregeix-me. Quina d'aquestes paraules no és llatina? A veure. Tempus, vox, manus o cafè? Jo crec que cafè. Segur? No vols canviar? Sí, perquè tempus sí que és llatí, vox també, perquè vol dir veu, i l'altre que m'has dit? Manus. Manus és llatí, també. Doncs la resposta és correcta. Vale, Molt bé, sí, sí. Jordi. 3 de 3, molt bé. Bé. I tu paties perquè... Oh, patida, m'agrada a veure què em surt. En quin segle va viure Arnau de Vilanova? Segle X, segle XIII, segle XV o segle XVII? El 13. I quedaries molt malament. Quedaria molt malament, quedaria molt malament. Sí, I la resposta és correcta, Sí, sí, molt bé. molt Nivell bé. 5. Quin d'aquests autors és considerat un clàssic del pensament cristià medieval com Arnau de Vilanova? Vale. Aristòtil, Ramon Llull, Nietzsche o Descartes? Ramon Llull. Vas molt ràpid i molt fàcil. Home, aquesta Jordi, sí, molt aquesta sí, fàcil. aquesta sí. Jo aquesta no te l'hagués sapigut. Bueno, moltes no te l'hagués sapigut respondre. Nivell 6. Sí, sí. Quins d'aquests llibres tracta sobre com funciona el pensament polític i el llenguatge? Vale. 1984 de George Orwell, No pienses en un elefante de George Lakoff, El príncep Maquiavel o L'origen de les espècies de Darwin? A veure, torno a fer la pregunta. Quin d'aquests llibres tracta sobre com funciona el pensament polític i el llenguatge? Vale. El de pensament polític i llenguatge, eh? Sí. El de Maquiavel és polític segur. Que el primer que era? 1984 de George Aquest és Orwell, política, sí, és política. No pienses en un elefante de George Lakoff. Que no el conec, aquest serà el problema. I en Darwin és el de les espècies, no? Sí. Aquest és naturalista. Bueno, Tens un comodí, va, de si l'utilitzes és l'únic que tens. Recorda que anem pel nivell 6, són 12 preguntes, que només et quedaran 2 opcions. ara jo crec que el d'en Darwin tampoc ho podem... O sigui, la categoria era política i què més? Polític i llenguatge. Va, jo crec que les espècies no podem fer cap política. O bueno, sí, clar, també, perquè això de la selecció del més fort és el que guanya, no sé què... Això no sé si ho podem considerar política o no. Ah, la gràcia del joc, Jordi. Què haurem considerat nosaltres? Que haureu considerat vosaltres política. Però pensa que és polític? Clar, ja ho has dit tu mateix, que 3 de les que has dit Ja. són polítiques. No, bueno, 3 no. Bueno, clar, Bueno, sí, has dit sí, el príncep Maquiavel. Sí, aquest segur. A l'altre, el primer que hem dit també de política. Bueno, Sí. l'Orwell és política segur. Sí. I aquest altre, n'hi ha que no conec. I el de Darwin és això dels animals, que el més fort guanya... No pienses en un elefante, mira. És que no sé què és. Aquest me'l van recomanar a la universitat. No dic si és aquest o no, però aquest me'l van recomanar a la universitat Sí. perquè és molt bon llibre i d'aquí el recomano jo també, perquè literalment és molt bo. Va, això vull pensar que és política. Així trio el d'en Darwin, el dels animals. No vols utilitzar el comodí?
Bueno, va, fem servir el comodí, sí. Fem servir el Sí, comodí? fem servir el comodí. Vale. Doncs les dues respostes que et queden són No pienses en un elefante de George Lakoff i El príncep de Maquiavel. Molt bé, així trio aquesta de... No pienses... Sí, sí. Vale. Sí, sí, sí. No t'he volgut anar a putejar perquè si et deixava Sí, sí, l'origen sí. de les espècies... Sí, t'haguessin veia merda de comodí. Vale, pregunta número 7. Vale. 7 de 7, molt de bé. Això sí, ja no tens més comodins. Quina institució medieval agrupava medicina, filosofia i teologia? El Parlament, la universitat, l'església o l'acadèmia? A veure, com? Pot tornar a repetir? sisplau? Quina institució medieval agrupava medicina, filosofia i teologia? El Parlament, la universitat, l'església o l'acadèmia? Home, la universitat segur. I les altres... Jo crec que la universitat. Sí, sí. Segur? Sí, sí. I la resposta és correcta. Sí, Molt bé, sí. Jordi. Molt bé. 7 de 7, cap al nivell 8, i et veig molt segur, eh? Bueno, aquesta he dubtat una mica, també. Ja, i aquestes dues últimes han set més... Sí, ja m'ha costat es van més. complicar. Va complicant, això. Quina d'aquestes llengües és més propera al lituà? Oh, mira bé. El rus, l'alemany, el català o el letó? El letó. Perfecte. Sí, sí, sí. Al principi, quan has escoltat rus, has dubtat o no No, s'assemblen? no s'assembla a res. Vale, jo no. No. Com que abans has dit que Sí, parlava... sí. No, són una branca diferent lingüística. Vale. Quin era l'objectiu del manuscrit Regimen Sanitatis Salernitanum? Que he fet recerca, eh? Ojo, eh? Ojo. A. Un tractat de guerra. B. Un receptari mèdic medieval. C. Una obra d'arquitectura. O D. Una guia de pregàries. No, receptari mèdic medieval. Fàcil, eh? Sí, sí. Això tu saps bé. Aquesta sí, aquesta la conec bé. Ara, pregunta 10, es compliquen les coses, Ui. perquè ara veurem si ets una mica seguidor de Joves Incults. Home, algun m'he mirat. Per on en Hatim va parlar sobre el Burkini de Ripoll. L'últim episodi del podcast, per Instagram, a TikTok, on en va parlar. Sé que em vas parlar, això segur. Te ho vaig veure. Jo vaig veure en Instagram. Passa que no sé si era un reel de l'episodi o era una publicació independent d'Instagram. Això pensar. Aquí hi ha, Sí, jo diré, sí. aquí hi ha trampa, perquè hi ha dues opcions correctes. Doncs és correcte. Sí. Així, Instagram. Vale. Dic Instagram. És una Una d'elles, d'elles, era eh? Instagram i TikTok, perquè TikTok, havia no. pensat que... Havia posat jo que era TikTok, però Sí. després he recordat que el Ah, mateix TikTok, TikTok sí. l'havia penjat a Ah, Instagram, sí, saps? Llavors, sí, les sí, dues sí. estan correctes. Sí, són correctes. 11. Quina escola filosòfica va tenir una gran influència en la medicina medieval practicada per autors com Arnau de Vilanova? L'estoïcisme, l'escolàstica, l'empirisme o l'il·lustració? Una escolàstica. Fàcil. Sí, sí, escolàstica. 11 d'11, anem a l'última pregunta. Hòstia, quina Estem a pressió, punt de eh? tenir el primer ple. Quina impressió. Doncs això no pot ser. El primer veure. incultòmetre ja 12 de 12. Bueno. Quin manuscrit medieval atribuït a Arnau de Vilanova combina mística cristiana i tractaments mèdics naturals? Per la seva autoria encara és discutida pels experts. Speculum Medicinae, Tractatus de Adventu Antichristi, de Conservatione Juventutis o Corpus Hippocraticum. Si vols t'ho torno a llegir, Sí, perquè no. sí. A veure. La pregunta o la resposta? Sí, la pregunta. Després ja me'n recordaré. Quin manuscrit medieval atribuït a Arnau de Vilanova combina mística cristiana i tractaments mèdics naturals, però la seva autoria encara és discutida pels experts? A veure. És que jo crec que aquí la quarta... Espera't, La quarta no és una obra d'Arnau. Bueno, el Corpus Hippocraticum són tots els textos d'Hipòcrates, que s'anomenen així. Llavors Arnau en va comentar alguns. Passa que no sé si... No crec que hi hagi cap obra d'Arnau que es digui Corpus Hippocraticum, Però passa que la tercera, la C, tampoc sé del cert si l'atribució és certa o no. O sigui, jo crec que no està cert atribuït a Arnau. Per tant, jo crec que tu has triat la tercera. No sé, aquí tinc el dubte, Pensa que aquí Sí. el que pròximament tindrà la tesi Ja, doctoral ets tu, eh? Jo... No, però clar, la qüestió Arnau és que hi ha una llista llarguíssima d'obres seves, n'hi ha que ja se sap que les va fer ell, i n'hi ha moltíssimes que se li van atribuir i no són seves. Que poden n'hi ha, uns 100 o 200. Que no em sé el títol de totes. Clar, no, jo crec que ara t'estàs traient com la pressió de que si m'equivoco no passa No, a res, veure, no justifico passa la res. resposta. No, justifico la resposta, que és veritat. A veure...
t'anava a donar una pista, Sí, però no no te la donaré. Va, no la donis. Perquè ja és l'última i vas bé, vas bé. A veure. Com has dit que es deia la tercera? De Conservazione Juventutis. Conservació de la joventut. Clar, és que jo crec que per tema deu ser aquesta, perquè el Corpus Hippocraticum de religió no crec que en parli de teologia. No sé. No, ja diria que no. Per tant, trio la C. Sí? Vols que et repeteixi la A i la B? O No, la I i la B sí que són d'Arnau, segur. Segur? Sí. Vale. Crec. Doncs l'última resposta del Jordi és de Conservazione Juventutis. I la resposta correcta és... La C. L'has fet molt bé, Jordi. 12 de 12. I senyores i senyors, ho hem fet horrible perquè literalment tenim un ple en el primer joc, amb el primer incultòmetre que hem fet. Això vol dir que pel següent convidat haurem de pujar molt més al nivell perquè, sincerament, això ha estat un desastre. Bueno, era. Hi ha hagut algunes sí, que he dubtat estan unes bé. quantes, sí. Llavors, com heu anat veient, podíeu jugar vosaltres també, recordeu, deixeu les vostres respostes en comentaris. Sincerament, si algú posa que les ha fet totes bé, o ens està mentint, o és el teu company que et va acabar, perquè literalment jo crec que poca gent acabaria així. Doncs bueno, Jordi, moltes gràcies. Fins aquí l'entrevista. Espero que t'hagis passat bé. M'he passat molt bé, gràcies a vosaltres. És un honor estar aquí. Literalment, que no cal que t'ho digui, per això és casa teva. Per el dia que vulguis venir, literalment estàs a 100 metres de casa dels teus pares. I, bueno, res, dir-te que ha estat un plaer. Esperem que en un futur tornis a estar aquí també, que ens expliquis més historietes teves, més poemes potser que n'has ensenyat. I tant que sí. I res, dir-los a tots els espectadors i tots els oients del podcast que ens segueixin en totes les nostres xarxes socials, que comentin sobretot si els ha agradat, que comentin també i segueixin en Jordi Busoms, aviam si penja per sort algun poema així. I res, ens veiem la setmana que ve amb més i millor família. Una abraçada a tots i adeu!